Els joves són un segment de la població que també pateix soledat, un sentiment que afecta totes les etapes vitals. Ho destaca un estudi fet per l'Observatori de la Soledat. Parlem amb un expert per abordar la qüestió. Diverses entitats ecologistes demanen a la Generalitat que prohibeixi de forma immediata la caça de la tórtora. El principal motiu és que la població d'aquesta au ha disminuït molt en els últims anys i pot arribar a desaparèixer. La Unió de Botiguers de Cambrils demana més mesures de seguretat per fer front al fenomen del top manta. Afirmen que els manters han canviat d'ubicació. El consistori assegura que no hi ha tanta massificació. Capafonts acull per 13è any consecutiu la cursa de muntanya del municipi. Prop de 150 persones s'han posat a prova. Marc Toda en categoria masculina i Esther Casajoan en femenina s'han proclamat guanyadors. Benvinguts al Notícies. La solitud és un sentiment que afecta totes les etapes de la vida, però sobretot, i encara que pugui sorprendre, als joves, que es troben en plena formació de la personalitat i de l'etapa adulta. Els adolescents, tot i que algunes vegades cerquen la soledat per al desenvolupament personal, sovint no desitgen sentir-se sols en les relacions. Es tracta d'un fet que els produeix angoixa i que pot desembocar en l'exclusió social i l'assetjament. En aquest sentit, és importantíssim l'acompanyament dels pares i la distracció en els moments de soledat. La soledad es el sentimiento que tiene una persona de no estar acompañada en la vida. Esta soledad puede ser un sentimiento, una sensación que tiene la persona, o puede ser realmente que no tenga la posibilidad de acceder a otras personas. Si una persona está sola y no puede salir de esa sensación porque no puede acceder a nadie, entonces es cuando se produce el sufrimiento. Si el retiro de la persona hacia la soledad es voluntario, digamos que es aquí cuando no existe un problema o una patología. La soledad, digamos, es intrínseca a la adolescencia y a la juventud. Para poder entender por qué un adolescente, un joven, se siente solo, nos tenemos que remontar a los primeros meses de vida. En este principio de la vida no existe, digamos, casi espacio para la soledad. El niño, digamos, que funciona a demanda, ¿no? Todas las demandas, todas las necesidades que tiene son cubiertas por la madre, incluso adivinadas por ella. Lo que pasa es que, claro, el bebé se va haciendo cada vez más mayor, cada vez más autónomo, cada vez necesita menos a la madre y entonces se van dando periodos de mayor soledad, ¿no? Una soledad que es necesaria para que el niño pueda estar consigo mismo. El adolescente busca fuera de casa aquello que ya en casa ya no encuentra. Busca, pues, que le quieran, que le miren, satisfacer sus deseos, sus necesidades, ¿no? Conectar con alguien, ¿no? De alguna manera busca aquello que sentía cuando era mucho más pequeño, pero ya no lo busca en casa. El papel de los padres es fundamental. Lo tienen complicado porque, por un lado, ven que los adolescentes han de enfrentarse a un mundo que ellos consideran, y que con razón, que está lleno de peligros y dificultades, ¿no? Pero por otro lado, si protegen en exceso de este mundo exterior, entonces no permiten que el adolescente experimente o se encuentre a sí mismo. La clave está en que los padres puedan acompañar al adolescente en este proceso de separación, que el adolescente cuenta con menos recursos que ya una persona un poquito más mayor. Entonces, bueno, pues trata de distraer esta sensación de la que hablábamos un poco de tristeza por el duelo de la niñez perdida. Entonces, sí, distraerse con juegos o con cuestiones de redes sociales, demás, mientras no se queden muy fijados en esta manera de funcionar, puede ser una buena estrategia para mitigar esta sensación de soledad. El grup d'estudi i protecció dels ecosistemes catalans, el GEPEC i els ecologistes de Catalunya demanen la prohibició immediata de la cacera de la tórtora. Denuncien que la Generalitat incompleix una directriu de la Comissió Europea de Protecció d'aquesta espècie.
La Comissió Europea ha obert un procediment d'infracció a la Generalitat de Catalunya per haver incomplert la seva directriu de protecció de la tortura. Des del Grup d'Estudis i Protecció dels Ecosistemes Catalans i els Ecologistes de Catalunya es demana la prohibició de la cacera d'aquesta espècie, ja que està qualificada com una de les que ha patit major davallada de població a Europa en els últims anys. El 2018 es va habilitar un pla d'acció per la protecció de la tórtora, que prohibeix la caça de l'ocell fins que la seva població estigui totalment recuperada. La població tant de tórtora com de guatlla han tingut una davallada els últims anys molt important, per diversos motius. Hi ha el canvi climàtic, hi ha el canvi de sistemes d'agricultura, que té agricultura industrial amb tots els productes que hi fiquen al camp, ho està espatllant. Després ens estem carregant amb aquesta indústria agrícola el paisatge de mosaic, que és on permeten criar i alimentar-se les tórtores, o l'agricultura tradicional de cereals, que era molt favorable a la guatlla. La crisi de la tórtora també ve acompanyada de la de la guatlla. Segons els experts, la mitja veda no és la principal culpable de la seva imminent desaparició, sinó que ho són l'efecte negatiu del canvi climàtic, els sistemes d'agricultura industrial que han acabat per carregar-se el passatge de mosaic, a més de la falta de pluges, que s'han sumat a l'excés de caça i ha acabat portant aquesta espècie a un cul de sac. Amb la mitja veda, que coincidirà ara, encara hi ha molts ocells, especialment tórtores, fent cries de reposició o fent segones postes, amb la qual cosa, si maten un adult, aquell niu es perd. Des del GPEC també aprofiten per demanar una millora de l'hàbitat d'aquestes aus, per evitar la desaparició de més espècies a les zones rurals del territori. I avui descobrim una afició que s'està perdent, la colombofília, l'afició a criar i ensinistrar coloms missatgers. A la Selva del Camp coneixerem la història d'en Pep Vives, qui actualment cuida i entrena centenars d'ocells. A més, lidera una competició en clau territorial per trobar el colom més ràpid. La colombofília és una miqueta la cria del colom, però no és un colom, no és el colom de la plaça, és un colom deportiu, és un atleta. Aquest esport o aquest hobby és un esport que va decaient, simplement perquè hi ha altres hobbies. Abans la colomofilia era criar coloms, era una cosa atractiva i barata. Hi ha llocs on això està creixent, sobretot doncs, països i la Xina, Japó, països àrabs, a més es paguen unes quantitats horribles de diners. Països europeus que tenen molta tradició, que són els punters, com Bèlgica, continuen mantenint, Portugal també, continuen mantenint el seu nivell, i altres estats on acabava anant baixant. L'afició, a casa mon pare ja tenia coloms, encara que després ho va deixar i ho va reenganxar el meu germà gran, de fet m'he fet d'aquí, de tenir-los a casa i veure com el germà gran els feia volar i aquí hem continuat. Nosaltres aquí a la Selva del Camp el que fem és, no criem coloms, sinó el que fem és el que se'n diu un derbi. Aquest és la 6a edició, de fet és l'únic derbi que es fa a Catalunya. La gent de tot arreu, de tot Espanya, d'altres països també, Portugal, França, porten coloms aquí en el derbi, i a partir d'aquí el que nosaltres fem és deixar-los anar cada dia perquè ells volin lliurement, fan els seus vols i sempre, evidentment, sempre tornen aquí a casa, mengen, beuen, mirem que estiguin les condicions perfectes. I a partir del quart mes o tercer quart mes, el que fem és començar a fer, els agafem i els deixem anar cada vegada de més lluny, és a dir, comencem amb una solta que podria ser de Reus, després passem a Cambrils, Miami, platja, i anant baixant fins a una certa distància, que és on hi ha el tope que tenim per l'edat que tenen els coloms, el tope que en poden arribar, i llavors d'aquella certa distància deixem anar i que tornin cap aquí a casa, i a veure qui és el primer que arriba, és el dia a la final. I aquí competeixen tots amb igualtat de condicions, és a dir, un cop arriben aquí, tots mengen el mateix, tots s'entrenen igual, tots beuen el mateix, tots tenen les mateixes condicions, i a partir d'aquí nosaltres fem unes soltes igual a si necessitem els coloms i a veure quin és el primer que arriba, però amb igualtat de condicions per tots. No és cada colombòfil els entrena a casa seva, sinó que aquí tots parteixen de les mateixes condicions, i a veure amb les mateixes condicions quin és el colom més bo. Hi ha dos puntals, una que tornin tots i segona, doncs, o per alguns la primera, és que vinguin els primers de tot. Suposo que la màgia dels coloms missatgers és perquè tornen a casa, perquè sempre, sigui on sigui,
intenten tornar a casa per tots els mitjans. Poden arribar amb uns ferits d'un falcó, però ells arriben a casa. Perquè sí, o un se pot perdre i pot trigar, però la seva finalitat sempre és tornar a casa. Per què? Suposo que és la màgia que ens fa tenir tots saber per què volen tornar a casa. Les zones turístiques de la Costa Daurada han deixat de ser l'epicentre de manters i aquests s'han reubicat en algunes zones del nucli urbà cambrilenc. Des de la Unió de Botigues de Cambrils demanen l'aplicació de mesures efectives per tal de lluitar contra l'afectació del top manta. Veure el passeig marítim de Cambrils ple de manters és un paisatge reiterat de cada estiu. No obstant això, aquest últim any la repercussió en la zona marítima ha disminuït i molts venedors ambulants s'han reubicat al nucli urbà. El top manta aquest any és que ha crescut una miqueta, no desmesuradament, però ha crescut més que altres anys. La prova la tenim que tenim venedors ambulants, diguéssim, per tot el que és el nucli de Cambrils, quan abans no es veien. Aquest any s'ha tornat a veure bastanta manta, diguéssim, davant de primera línia del mar, el que és el port, no? I, per suposat, el cap de Sant Pere i ara aquests últims anys aquí a la Llosa s'està veient un increment de venedors. Això és un perjudici que tenim tots els comerços d'aquí de Cambrils. Des de la Unió de Botiguers recalquen la importància de lluitar contra l'efecte negatiu del top manta, ja que afecta directament el comerç cambrilenc. Molts dels manters són residents al municipi veí de Salou, però en canvi estenen la manta i posen en venda els seus productes a Cambrils. És per això que es demana fer pressió a través de denúncies, tant als propis venedors com a les persones que hi compren, ja que fomenten aquest tipus d'activitat. Jo crec que les mesures que s'han de prendre és treballar els 365 dies de l'any i no esperar que arribi la temporada d'estiu. Amb això que aconsegueixes? Jo crec que amb això es aconseguiria que molts dels que venen ara a l'estiu no vinguessin acabat. Per què? Perquè hi ha una pressió des del 1 de gener al 31 de desembre. Tanmateix, des de la Regidoria de Seguretat Ciutadana de Cambrils afirmen que tenen controlades totes les persones que venen il·legalment a la vila i que aquest estiu ha disminuït la massificació dels manters per la zona. Tot i així, veuen necessària l'aplicació de mesures per lluitar contra aquesta activitat il·legal perquè s'erradiqui totalment. I el Parc del Pinaret de Cambrils ha estat l'escenari del primer Festival Pròleg, una iniciativa que ha sorgit com un projecte educatiu dins l'agrupació d'escoltes i que ha tingut molt bona acollida. Activitats per un públic familiar durant la tarda i concerts nocturns. Aquesta ha estat la fórmula escollida pel nou Festival de Cambrils, el Pròleg. Un esdeveniment que s'ha estat gestant durant mesos i que ha estat una realitat gràcies a l'esforç i dedicació dels Trucs, un grup de joves que forma part de l'agrupació d'escoltes i guies Gent de Mar. I llavors ens vam proposar, en l'últim projecte que havíem de fer, retornar d'alguna manera tot allò que ens havia anat donant Cambrils en tots els anys que hem sigut escoltes. I doncs això, hem organitzat aquest festival, que és totalment gratuït, es divideix en diversos blocs, és per tots els públics. En aquesta línia de voler donar un impuls als creadors i a la cultura cambrilenca, han programat grups de música i artistes bàsicament locals. No s'havia fet mai, crec, una cosa així, almenys que s'haguéssim enterat. Llavors m'encanta perquè s'aprofiten els espais naturals que hi ha a Cambrils, que són molt bonics, i pel que veig, això del pròleg, que ho fa l'agrupament Escolta Gent de Mar, potencien molt i fan conèixer els professionals que hi ha aquí a Cambrils, com ara aquesta noia que em deia que era psicòleg, artesans, pintors... Trobo que és una iniciativa molt xula, que ve de gent molt jove, no? I això sempre és algo molt positiu. I no m'ho vaig pensar, vaig dir que sí i aquí estic. I encantada. Nosaltres tenim un nen de 4 anys i sempre buscàs fer coses perquè ells siguin entretinguts. I hem fet un parell de tallers, hem vist les titelles i ara està mirant la màgia. T'ha agradat el mag? Sí! Sí? Ens està semblant xulíssim. Hem de fer més cosetes així. Jo soc fan de la màgia i m'agrada molt i hem vingut aquí amb el mag Dani. I abans jo he anat amb una altra amiga aquí a la Nuri Mariner fent uns ninots i després allà hem fet uns desodorants. He fet un pot que hi he ficat un paper amb secrets i després he passat aquí amb la meva àvia i he vist els trucos de màgia. El finançament l'han aconseguit a través del micromecenatge i les aportacions d'empreses locals que han donat suport al projecte.
És moment ara per fer una petita pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Als esports veurem les últimes novetats del Club de Futbol Reus Deportiu. No s'ho perdin. Fins ara. Capafonts ha acollit la 13a cursa de muntanya, la 12a com a memorial en record a la impulsora d'aquesta prova, que era Sònia Piferrer. La cursa que s'ha celebrat aquest diumenge ha comptat amb prop de 150 participants. Alguns l'han fet corrent i d'altres caminant. En poc més d'una hora, els primers corredors han completat els 12 quilòmetres de la cursa. Amb sortida i arribada al poble de Capafonts, la cursa de muntanya acumula un desnivell positiu de 575 metres i compta amb 3 avituallaments. Tot i ser de dificultat fàcil, té alguns trams tècnics. Això fa que sigui divertida per corredors, ja que es busca una mica aquesta adrenalina, i també el tema de que sigui així curteta fa que en unes 4 hores que posem de límit qualsevol persona la pugui fer caminant. Per això, a dia d'avui, tenim aquí des de corredors de gran nivell com Marc Toda i Esther Casajoana, i també tenim famílies del poble i molts amics que venen a caminar i a gaudir d'aquestes magnífiques muntanyes. I no hi han hagut sorpreses. Precisament els guanyadors han estat Marc Toda en categoria masculina i Esther Casajoana en la femenina. Un dels atractius previs a la cursa ha estat l'escalfament dirigit per les Opel Team, un grup d'esportistes reusenques que també han participat a la prova. Entre els corredors, però, hi havia perfils molt diversos i persones de totes les edats. He volgut participar perquè la vaig córrer l'any passat i perquè m'agrada molt córrer per muntanya. La vaig començar des de petita perquè a mon pare li agradava i doncs mira, des de sempre que corro curses de muntanya i espero que em vagi bé, però no estic tan forta com l'any passat. Alguns han completat el recorregut corrent i d'altres caminant, però l'objectiu era el mateix, arribar a la meta i gaudir d'un dia d'esport i de muntanya. I en una entrevista en directe al Notícies Migdia, Clifton Onolfo, el propietari del CEF Reus, i el seu advocat, David Penya, han explicat que aquest divendres han sol·licitat mesures cautelars per readmetre el club a segona divisió B, així com que les federacions catalana i espanyola de futbol no interfereixin en la seva tasca. L'ens català, a dia d'avui, encara no s'ha pronunciat. El propietari del club de futbol Reus, Clifton Onolfo, ha presentat un escrit al jutjat d'instrucció número 4 de Reus en què sol·licita mesures cautelars amb tres objectius. En primer lloc, forçar la readmissió del club de futbol Reus Deportiu a segona B. En segon, obligar la Federació Espanyola i Catalana a abstenir-se d'impedir la inscripció de jugadors. I per últim, la suspensió de l'inici de la primera jornada de segona B. Per la seva banda, David Penya ha carregat durament contra l'administrador concursal David López, a qui acusa de ser el màxim responsable de la situació global del club. D'altra banda, Onolfo afegeix que la Liga també hi té un paper fonamental. Ja m'explicarà dilluns 26 d'agost què fem, si ja està tot el peix venut. Senyor López, Esteve Aranz, on està vostè? Què ha passat? És que és molt greu el que ha fet el senyor López, Esteve Aranz. O sigui, és absolutament indignant el que ha fet aquest home. Tot el mes fora. És el que decidirà i ha decidit aquest futur tan negre, més negre que roig, que tenim per la nostra estimada entitat. Ha sigut ell l'actual responsable. Així mateix, Penya ha assegurat que el club disposa de gairebé 600.000 euros que permetrien fer front als deutes de l'entitat roig i negre. Respecte a la categoria en què pretenen jugar aquesta temporada, el propietari del club ha assenyalat que la seva intenció és competir a segona B i ha assegurat que el filial competirà a tercera. The filial will play in tercera. El filial jugarà a tercera. Sí. Our first team's playing in 2B. I el primer equip a segona B. Perquè, a més, l'aval es va presentar el 17 de juliol. L'aval es va presentar el 17 de juliol, de 400.000 euros. Què ha passat aquí? Qui ha fet un joc de màgia? Ens ho haurà d'explicar algú, i per això els jutjats tindran feina. Tindran feina. Se'ls ha girat feina, els jutjats. And we have players... Tenim jugadors... Waiting... Esperant... From international locations in the United States... Internacionals, dels Estats Units... In West Africa... Àfrica... In Europe... And here, d'Europa i d'aquí, waiting for the restriction to be removed, and they're all coming. Esperant que s'acabi la restricció. Per últim, Penya ha garantit que disposen d'una llista de més de 50 jugadors que esperen poder fitxar pel club reusenc si la situació de l'entitat se soluciona. I
I avui, amb les millors imatges que ha deixat el Festival Pròleg de Cambrils aquest cap de setmana, arribem al final de l'informatiu. I tornem demà amb més notícies a partir de les 2 del migdia. Fins llavors, com sempre, poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web, canalrestv.cat, i les nostres xarxes socials, que acabin de passar un molt bon dia. Sol t'ofereix el temps. Avui dilluns tindrem un dia tranquil, tot i que demà dimarts serà diferent amb més intervals de núvols i alguns ruixats entre el matí i la tarda amb registres entre els 5 i els 10 litres per metre quadrat. Les temperatures seran més fresques, tant les mínimes com les màximes. El vent bufarà feble de component est amb cops entre els 10 i els 20 km/h.